Hola, soc la Marta. I jo soc la Marta. Som les assessores laborals del Departament de Joventut de l'Ajuntament de Barcelona. La nostra tasca és ajudar-te a trobar feina i en cas que la tinguis, indicar-te quins són els teus drets com a persona treballadora i també les teves obligacions. Al servei de l'assessoria laboral el que fem és orientar-te a partir dels objectius professionals que et marques. A banda, t'ajudem a conèixer-te tu mateix, a aconseguir potenciar les teves eines de presentació en el procés de recerca de feina i aprofitar tots els camins necessaris per assolir el teu objectiu principal, que és aconseguir la teva feina. Respecte als drets i deures, us explicarem els aspectes més legals a l'hora de treballar. Per exemple, podeu fer qualsevol pregunta relativa a un acomiadament. Si us han fet un acomiadament i penseu que ha sigut il·legal, sabeu una mica els vostres drets fonamentals i com heu de reclamar. També qualsevol conducta que veieu que sigui negativa i que sigui susceptible de ser moving. Us ajudarem a distingir i també quins són els recursos que podeu agafar per poder denunciar aquesta situació. A més de dubtes en el contracte, com calcular la nòmina, una quitança, anar a l'atur i qualsevol dubte més que tingueu. El servei de l'assessoria laboral forma part del Pla per foment de l'ocupació juvenil i de qualitat. I a més, nosaltres des del Departament de Joventut de l'Ajuntament treballem conjuntament amb Barcelona Activa, amb el Consell Comarcal, en taules d'inserció laboral per joves i moltes altres col·laboracions. Sabeu que tenim un butlletí mensual en el qual us podem indicar un munt de recursos, consells, ofertes de feina, molt interessants, i també tenim el nostre grup de Facebook, Ofertes de Feina a Barcelona, que també posem ofertes de feina setmanals, a més de notícies i molts temes interessants. Recordeu que les nostres assessories són personalitzades, individuals i confidencials, perquè ens podeu explicar els vostres dubtes amb total confiança. També oferim tallers grupals, però el millor de tot és que ens podeu trobar a tots els districtes.